Hola a tots i a totes, em dic Ismael Clavero i sóc el formador del pròxim taller del Centre Cívic Vila Florida d'entendre les emocions a través del cine i la música que comencem el proper dijous 14 de gener. Jo sóc sociòleg, sóc instructor de mindfulness, coach i sóc cinèfil de mena i des de fa 4 anys dono aquest tipus de tallers. Aquest és un taller de cine, però és un taller també d'intel·ligència emocional. I el que farem serà repassar totes les diferents emocions que tenim tots els éssers humans a través del cine, perquè el cine està plegat d'emocions. Llavors el que farem és veure diferents escenes de cine on es mostra aquesta emoció i parlarem de les característiques de cada emoció i parlarem de la millor manera de gestionar-les, de com gestionar-les de manera productiva per nosaltres. Farem un viatge per l'alegria, per la tristor, la ràbia, la por, la vergonya, la culpa, l'enveja, la gelosia i tot un seguit d'emocions que tenim. I res, us espero al taller, us animo a apuntar-vos perquè jo crec que serà un taller molt útil i en el que a part serà lúdic i farem cultura. I res, bones festes i ens veiem al gener. Una abraçada.